Bueno, pues la gala, es que la veritat és que des del Servei Municipal d'Esports estem molt orgullosos d'aquesta gala. Ha anat molt bé, s'ha premiat a molta gent esportista que ha estat un referent a la temporada 2015-2016. La gala com no ha estat dinàmica gràcies a en Jaume i en Tomeu, que són, a part de molt bons esportistes i un molt bons tècnics, un molt bons showmans. I res, un poc, amb aquesta gala s'ha donat quasi el punt final en aquest mes de l'esport gavellí que duim a terme des del dia 12 de març, que vàrem arrencar en la tercera cursa per a la dona, i durant tot el mes hem realitzat distintes activitats i jornades formatives que, com sabeu, és el més antic que tenim d'aquest mes de l'esport gavellí. Tres jornades en la Fundació Balear de l'Esport, la Federació d'Atletisme i la Federació de Bàsquet. I el punt final ha estat aquest cap de setmana, la Fira de l'Esport i la Salut, que ha estat en el complex esportiu Es Figueral, on hem tingut moltes activitats adreçades tant a nens com a adults com a tercera edat, i aquella fira d'estants on cada club esportiu i els centres de salut, les farmàcies i la residència de centre de dia han posat un poc els seus productes i han venut un poc el que ells fan. Des del Servei Municipal d'Esports estem molt contents, volem donar les gràcies a tots els clubs que s'han sumat en aquest cap de per activa, tant clubs esportius municipals com podrien ser el Palma Futsal, la Federació de Bàsquet, que no ho ha adoptat en cap moment, i totes les federacions les quals han tocat la porta i han respost perfectament. Som conscients de la necessitat que hi havia de canviar hàbits en aquest municipi, i crec que l'any passat va ser el començament, diguéssim, i de mica en mica anirem sumant a gent i a clubs en aquesta Cat de Pere activa. Cat de Pere, com ja he dit, és un referent esportiu a nivell de Mallorca i ho seguirem sent. De cada vegada tenim més esportistes, tenim més clubs, es practiquen més esports i, a més, anem afegint instal·lacions esportives que crec que fan de Cat de Pere, com ja he dit, un referent amb lletres majúscules de l'esport mallorquí. Moltes gràcies.